Que aposten per una mobilitat més sostenible. A Catalunya al setembre es van matricular gairebé 8.700 cotxes i per primera vegada les vendes dels cotxes més nets, els totalment elèctrics i els híbrids, es van igualar a la dels cotxes de benzina i de gasoil. Sí, dels cotxes que funcionen amb combustible. Els de gasolina van ser els més venuts amb un 79% i sumats als dièsel van acaparar la meitat de les vendes. Però a poc els cotxes més verds, els menys contaminants, s'obren camí i ja han arribat aquest mes a competir cara a cara amb els de combustió. Dels purament elèctrics se'n venen al voltant d'un 30% perquè costa més implantar-los. Els preus, l'autonomia de les bateries o les dificultats per trobar punts de recàrrega frenen els consumidors. En canvi, els híbrids tenen molta més sortida. Les vendes arriben ja al 65%, ja sigui sense endollar o els que poden carregar les bateries. En un percentatge molt menor, un 3%, hi ha els vehicles que funcionen amb gas. L'augment de vendes de cotxes ecològics ha fet que fires dedicades a aquest sector també tinguin molt èxit. L'interès dels usuaris pels cotxes elèctrics ha anat al ritme de les legislacions, la conscienciació dels consumidors i dels fabricants, i un dels termòmetres d'això és aquesta fira, que en 10 anys ha vist com de tenir només 2 marques i 2 models han fet un salt important. Però a l'hora de comprar un cotxe 100% elèctric, els consumidors encara tenen 2 preguntes. Preu i autonomia. Hi ha interessos que ens han dit que, clar, tota la normativa els estan induint a que vagin canviant cotxes cap a elèctrics i vehicles electrificats, però que els preus no acompanyen. Per a trajectes curts, l'actual autonomia de les bateries és suficient i el preu no els espanta tant si hi ha ajudes dels governs. El preu del gasoil és molt elevat i els avantatges que tenim ara de cara a comprar un cotxe nou elèctric és un punt a tenir en compte. Un altre dels inconvenients per als particulars